Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Greydown. Crec que estem més o menys pel final del joc, tot i que, és que només falten dues peces per completar el puzzle aquell dels Hetus i de més. No sé per què vaig, collons, camino tan lent. Però vaja, havia d'anar cap a aquest pont i aviam què ens hi trobem. De moment, aquestes parts encara no sé què de fer amb elles, però entenc que és creuar el pont i després ja ho veurem. Perquè és, no sé, és l'únic pont que puc creuar. Ei, gatetes. Són un pèl creepy, eh, per això? Un pèl així... tot plegat, de fet. Un exèrcit de gats. D'acord, bé, anem seguint, eh? Millor. Perquè hi ha gats per tot arreu i gossos també per tot arreu. Bueno, una porta. Un tio arbut. Se va ser humant. I ara aquí és el meu secret. Un molt simple secret. És només amb el cor que un pot veure bé. What is essential is invisible to the eye. Molt bé, un llibre. El que és essencial és invisible per l'ull. És molt maco, realment. He fet una gran feina. Recordem que aquí no sortia neu. Hòstia, puta merda. D'acord, val, pensava que seria una altra cosa. I bueno, no m'esperava que fos foc, però té cert sentit. Però vaja, igualment. Crec que el personatge camina un pèl més lent ara. O sigui, ara estic corrent. Estic prement el botó de córrer. Però igualment, si no corro va un pèl més lent, crec. Però bueno, mirarem aviam què... Uau. Molt bé. Allà ha sortit un altre pont. És on anirem. Entenc que al final s'haurà d'entrar al mig. I serà prou divertit, crec, eh? Però, de moment, anem fent passes. Passes cap al destí. Aviam què ens trobem allà a l'esquerra. Veig l'entrada. Per tant... què creieu que hi haurà? Mort? Dimonis? Nens? Aviam... què podem esperar en aquestes alçades, no? Aquí hi ha un caminet, sembla. És un pèl a la part de sota, crec. Déu-n'hi-do, quant d'espai té. Val, aquí no sembla que hagi de fer res per poder entrar. Sembla un pantocràtor. I have lived a great deal among grown-ups. I've seen them intimately, close at hand, and that hasn't much improved my opinion of them. És un nen un pèl repel·lent, per això. És en plan, els adults molt Peter Pan, també. Els adults sou la peste, i els nens som la puta canya. Molt bé, noi, no sé què vols que et digui, En realitat, se n'en té certes avantatges. Potser veus el món amb ànsies a descobrir. Potser tot és nou, al final. Per tant, és normal que hi hagi aquesta sensació de Peter Pan a voler tornar als principis, a voler descobrir coses. I aquí es veu... una miqueta és vidre, per tant no hi podem entrar igualment, però vaja, seguim. Ja, cap a on ens porta això? És el que deia, hi ha certa
certes ganes també d'explotar aquest filó que és el de sentir-te gran o sentir-te obert, de sentir jove. Bé, perquè aquí no... I de moment no hi veig res que sigui utilitzable ni... En teoria falta un llibre, que no sigui aquí dalt, però veig complicat que sigui aquí dalt, però... Bueno, de moment vaig pujant. Potser sí que és aquí dalt, Té pinta que és aquí dalt. Mira, aquí dins. Sota les faldes el cura. Curiós. No ho digueu a ningú, We all used to call him the little prince. The proof that he lived is that he was charming, that he laughed, and that he was happy. If someone is happy, that is a proof that he exists. Bueno, és filosofia un pèl barata. No només existeixes quan estàs feliç, sinó la resta del temps, evidentment, també. És molt Paulo Coelho. Bueno, mur invisible, Tornarem pel lloc on hem vingut. Sense matar-me. No sé com collons puc anar aquí. Bueno, per aquí, molt bé, no em deixen tirar-me. Està bé, és maco. Repeteixo molt, però és que és maco de veure aquest joc. Pel vídeo no crec que es vegi bé o prou bé, perquè realment, o sigui, el vídeo al final, tot i que diré una tonteria molt grossa, però aquí hi ha la sensació de 3D, val? Veig les coses com es mouen. Els vídeos a vegades tinc sensació de ser una pintura, de ser 2D. Bueno, és una sensació més aviat, però vaja. After the meeting with my master, you'll fear no more. You'll see a reflection of him. Who's your master? And why only a reflection? Mortals cannot see his splendor and live. Molt bé, ara sí que podem entrar, no entenc? Oh, que maco. Es veuen galàxies i a més. Is this the countenance of your glory? Va, està un pèl cadàver, però... Molt bé, tornem a seguir. Entenc que aquell miratge del déu cadàver no és el déu cadàver, sinó seria heretgia, evidentment. Però vaja, no crec que sigui per això. Igualment ens falten 3 nens, crec. Tornem a estar aquí molt a molt, molt a molt. És el que hauria d'haver sigut l'esforç d'Arnes. Hello. Va, m'havia espantat per un moment perquè creia que aquí hi hauria una i aquí n'havia vist dos i dic, hòstia, me'n falta una. Però no, és hora de... exorcismes. Espera, em foto l'altra banda, que és la mala educació d'estar a les esquenes. Quina fila, col·lega. He who walks upon the wings of the air, the Lord rebukes thee, devil. Joder. We make this great divine holy invocation and plea, O devil, for thine expulsion, as well as this rebuke for your utter annihilation, Satan. Era aquí, els ulls tancats. És novetat. Bueno, col·lega, jo tanco el taüt, si no encara em sortiràs. I això... Victims of cholera. Aix.
Joder, semblava més gran aquesta, eh? Oh, eternal God, who has redeemed the race. El còlera no està aquí, per això? Deliver thy servant from all the workings of unclean spirits. I'm fading. No, em pensava que s'aixecaria, tio. Pues per un moment m'ho ha semblat, eh? Però, hòstia. I'm dead. Do not worry. There's a magic potion that can bring you back. I will help you brew it. D'acord. Val, tornem a ser aquí al món dels somnis, sembla. O al món dels morts. Oh, hola. Aviam. Molt bé, queda't amb la llum i sobreviuràs. No tinc massa clar què collons ha passat, per això. Però bueno, de moment aquí hi ha una criatura, la seguirem, entenc que és la missió, seguir-la. Tot i que està un poc estranya, eh? Hola, si em dóna una flor. Crec. A red rose. Thank you, little one. It is the time you have wasted for your rose that makes your rose so important. Molt bé. Dom. Si puc seguir el camí cap a la redenció. Un vaixell. Mola. Vaig corrent, eh? Perquè diguem que hi ha ganes de veure el final del joc. Entenc que és el final, l'acabo de descobrir. Sembla que estic mort i vaig per una poció que m'ha de fer reviure. O similar. No sé exactament què és el que he de fer, però... Mira, això deu ser un puzzle també, no? Alguna cosa així. Iupi! Visca! I quina és la solució? Mira, allà està la solució. És... símbols, símbols, símbols. Una clau, un nyap i una zeta. Sí, no? Clau, nyap, zeta. Entenc que és aquí. Mira, això clau, nyap i zeta. Espera, no, crec que no ho estic fent bé. Ah, sí, veus? Faltava aquest nyap. Aquest aquí l'he ficat a sort. Mira, m'ha sortit un caminet. Meravellós. Tot per mi. This is a strange ship. El que cony fot aquí dalt. Home for hundreds of years. Mola molt. Un Stargate. Hola. No hi ha ningú. David, did you steal this cross? Ups. Pues me la quedo. Espera, eh? Ara. No hi ha res aquí? Estic saquejant al lloc del nen. Bueno, pues mira. De fet, això... Va, entenc que he de fer això. Obrir tota la... o sigui, encendre totes les llums, totes les espelmes. Posar la creu, sobretot. Mercuri, sulfur, èter. I la rosa, que ja la tinc. He de muntar una creu? Espera un moment, eh? I la pàgina dels... Sant John Christopher Book. Va, espera. Això serà divertit, crec, eh? Però... I això? Mercury? Why keep it in such a precious container? Doncs perquè és important. Quina porta més rara.
espera, per aquí no sortiré, que serà un desastre. Val. Aquí hi ha una carta. This must be the page from St. John Chrysostom's book. Let's see what it says. Oh, merda. Oh. Serà complicat, eh? No, potser no tant. M'entenc que t'ho posen fàcil, perquè si no pots quedar com un imbècil. Espera, espera, que aquí. Sí? Sí. Aquesta part. Però hi ha força, eh? Hi ha dues pàgines aquí. No, però ja en tenim una. Ah, mira, s'ha quedat amb la posse, ja. Hòstia, un trosset petit, ja, aquí. Veiem, perquè... Collons. Apa, vaig fent, eh? És una bona pràctica per fer a altes hores de la matinada, que és quan gravo aquests episodis. Espera, que aquí s'obre un paperet. Això aquí. Aquest tros aquí. Anem bé. Ui, aquí, aquí. Aquí deu anar, sí. Aquest tros... Bueno, és fàcil, eh? És com un puzzle així, fet ràpid i tal. Ep. Espera, on collons... Ah, hòstia, estava aquí. Val. Ja està, oi? Molt bé, sí. Pensava que sortiria alguna cosa més espectacular o... Ei, un missatge! O algo, però no. Aviam, eh? Que encara em falta alguna cosa per... Espera, tio, que sóc lerdo. Joder. Aquí es queda, això? No crec, eh? Ah, doncs sí, espera. Vaig a veure què collons ha passat, perquè... Se suposa que ha tirat més cap allà, crec. Veurem, per què frena. Sulfur, o rather philosophical sulfur, wow. As an alchemist would say. Que sí, va, home. Ara sí que em deixarà, eh? Hòstia, m'ha costat, eh? Per veure això, tio. I ara què? Em deixarà? Let's go! Però sí. Val, no és que estigui gaire encertat, amb els puzzles, però... Maco. Val, d'acord. What is this sound? The Romanian monks from the old monastery. It is a call to prayer. Molt bé. Se sent aigua.
Molt bé, se senten nens jugar també. I es fot a veure. Wow. I'm responsible for her. And she's so weak and so naive. She has four ridiculous storms to defend her against the world, like you. Val. Crec que vull marxar d'aquí, eh? Mola. Perdoneu el so als monjos, que... Pobres, no tenen res més per fer pel dia que... fotre hòsties. Bueno, ens preguntem tots què és el que he de fer. If you love a flower that lives on a star, it is sweet to look at the sky at night. All the stars are abloom with flowers. Bé, no van bé, són astres. No com les flors, que són flors. Crec que era evident, però havia de deixar constància de la rada científica, evidentment. Però vaja. Després dic que els nens són repel·lents. I algú m'hauria de dir que sóc idiota també, però... això ja ho sé jo, no cal que m'ho diguin. M'està fotent nerviós els tambors aquests, els pebrots, perquè se suposa que és per... ja sabeu, per pensar millor, per meditar, merdes, però l'hòstia, tio, els mataria a tots. Però amb ganes, eh? Però vaja, anem tirant. Crec que m'he de guanyar la resurrecció a base de dolar els tímpans. Once I played on this beautiful island, one day I found a cave. I walked toward its entrance. Inside, I found the most beautiful toys and the most exquisite sweets. Cova. So this is your hiding place. This is not a game anymore. Bueno, veig un puzzle ja, una papallona. Va, necessito alguna cosa per fer foc. Hi ha alguna lampra... mira, alguna llum oberta. La creu a sobre de tot, val, una cosa feta, molt bé. La pàgina aquí. Crec que això és clicar a tot arreu, eh? Tot i que crec que em falta un d'allonsis, una... com ho diria? Encendre tot això, també. Em falta un producte, una essència, o l'èter aquell. L'èter que deu sortir d'aquí. Ah, mira, doncs sí que el tenia. Ho tinc tot. Molt bé. Vull aquesta espasa a la vida real, també. Però una que sigui antiga, eh? Si algun fan és col·leccionista d'espases, que me'n faci arribar una, sisplau. Que la guardaré amb molta estima. I prometo no fer-la servir contra ningú. Val. Obrir totes les llums, em falta. Crec que això són llumins. La creu ja està, bla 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 bla. La rosa també. Holy Cross, que deu ser el puzzle que hi ha aquí dalt. I la pàgina, ja està la pàgina. Llumins. Encendre. Shine within my heart, loving master. The pure light of your divine knowledge. And open the eyes of my mind, that I may comprehend your mysteries. Que profund. Molt bé. Ah, espera't, que és una putada, això. Bueno, el cap del tio
crec que ha d'estar a dalt, no? Però potser que abans que mogui aquesta altra. Hi ha la papallona aquí? Què fa aquí la papallona? Bueno, és igual, no li fotré cas perquè en principi ja està fet. Això aquí... Molt bé. Aquí, perfecte. De fet, només queda una part, no? Per moure. La resta... I see the light of life. Oh, shut up. Molt bé, papallona, però això, que això ja ho heu fet. Bastard, no? Una mica. I ara què? Val, no sé què he de fer. Només em queden els humins, que ja els he fet servir. L'arròs està aquí, crec. Que ja està. Ah, espera't. Make thy slave a Perdó. Child of light. Molt bé, Jesús, què més em manes? Què més m'encomanes fer? Ah, la copa. És la poció màgica per ressuscitar. I am alive. D'acord, si fos tan fàcil. Estic fent durar molt l'episodi, però... que crec que estic a prop del final i si veig que s'allarga molt ja canviaré, però... Deixarem aquí l'episodi, si us sembla bé. L'hauré fet durar uns 25 minuts, crec, 26 més o menys. Però crec que haurà valgut la pena. Ara no sé quan falta. Però... Pua, tinc... Fota que freds, amb aquell riure. Deixem aquí l'episodi. Ja sabeu, si us ha agradat, comenteu-lo. Fiqueu-me a la ben maco, deixeu comentaris. Us podeu subscriure. De fet, és obligatori. Déu ho encomana. I el nen Jesús també. I això, fins una altra. Adéu.